Les saludamos desde Bipar Valencia y sobre todo pues queríamos agradecerles a las 2.500 personas que han participado para elegir el nombre a nuestra chivita de Gaz el Amor, que nació recientemente. Como la veis, está ahí, está muy bien, está grande ya. Entonces, de nuevo, muchas gracias a todos los partícipes. El nombre será, bueno, ya ha sido elegido y es Hope. Traducido del idioma inglés es Esperanza. Es muy bonito, nos viene muy bien en esos tiempos. Así que muchas gracias a todos ellos. Y nada, aquí seguimos cuidando de los animales nosotros en Biopark. Mandaros un saludo, agradecer de nuevo por vuestros comentarios y vuestro apoyo. Quedaros en casa y pronto saldremos de esta. Un beso enorme, cuidaros mucho. Fa just un mes, l'equip multidisciplinari de persones que continua vetllant pel benestar dels animals de Biopark València rebia amb alegria el primer naixement al parc durant l'estat d'alarma. La casualitat va fer que aquesta primera nova vida fora una gasela amor. Un vell eixip antílop que es va extingir en el seu hàbitat i ha aconseguit salvar-se de desaparèixer gràcies a la cooperació internacional per a coordinar l'intens esforç dels conservacionistes. L'equip de Biopark va voler compartir tan bona notícia en un moment tan especial i va sol·licitar la col·laboració de la població per a, entre tots, triar el nom de la xicoteta gasela. La participació ha sigut enorme i més de 2.500 persones han votat a través de la web entre quatre opcions amb els següents resultats. Hop, 50% de vots, Flor del Toronxer, 37%, Esperança, 9% i Alegria, 4%. Crida l'atenció que la denominació final Hope siga una paraula anglesa que significa esperança. Sens dubte, un missatge d'aquest món globalitzat en el qual ens trobem. Avui ja podem cridar a la preciosa cria Hope, qui, abrigallada pel seu ramat, ja gaudix dels recintes exteriors de la sabana, on ronda sense parar i s'acosta a la mare per a mamar al seu antull. En Biopark, les gaseles mor es troben en un recinte multiespècie que comparteixen amb altres antílops, els àdacs i les grulles coronades cuir gris, molt prop d'un altre dels espais més emblemàtics del parc, on habiten rinocerons, zebres i estruços. Hope ha nascut des del programa de reproducció internacional d'aquesta espècie, que treballa per a garantir la seva supervivència i la possible reintroducció en la naturalesa. D'on mai hauria d'haver desaparegut. Hope es recorda que és possible vèncer l'adversitat quan es coopera amb un fi comú. Hope recorda que és possible vèncer l'adversitat quan es coopera amb una fi comuna, en aquest cas la conservació de la biodiversitat del planeta. Exterminada per la caça sense control, en els últims anys diversos projectes han aconseguit retornar a aquesta carismàtica espècie a diverses zones del nord d'Àfrica.